El govern ha aprovat el Decret sobre Transparència i el Dret d'Accés a la Informació Pública, que desenvolupa la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. El decret concreta el dret universal de les persones a accedir i conèixer la informació que es troba en mans de les administracions públiques i formula la transparència com una obligació de l'administració. L'administració ha de facilitar la informació de què disposa i que fa referència a la seva organització, el funcionament, la presa de decisions i la gestió de recursos públics. El decret presenta novetats en tres àmbits. Aclareix quines entitats formen part del sector públic i han de facilitar la informació. També defineix les que han de tramitar les sol·licituds d'accés a la informació pública. Alhora, concreta què han de publicar determinades entitats privades per tal de complir amb la llei. La nova normativa estableix, entre d'altres, quins són els continguts a publicar per part de les administracions, la forma, el lloc o el mitjà de publicació, així com els terminis per a publicar. Per exemple, es concreten les dades de declaracions patrimonials i d'interessos dels alts càrrecs que cal publicar i es determina quina ha de ser la publicitat de les seves agendes pel que fa a contactes i reunions mantinguts amb els grups d'interès. En relació a com es tramita i gestiona el dret d'accés a la informació pública, hi ha una novetat important. Quan una sol·licitud és estimada, el nou decret permet que s'emeti una comunicació simplificada, substitutòria de la resolució actual, per tal d'agilitar el procediment. També es concreten, entre d'altres, les causes legals per les quals una sol·licitud pot ser admesa o no, així com els límits que l'administració ha de tenir en compte a l'hora de facilitar la informació a la ciutadania. Si vols obtenir més informació sobre les novetats del decret, pots consultar la pàgina transparència.gencat.cat.